plaça de l'Ajuntament i avui serà un acte una mica diferent. Avui no us volem fer ni dansa, ni volem fer concert musical. Ens ha semblat que seria bo algun dia portar dues persones amb experiència amb el món jurídic i així ho hem fet. Tenim dos juristes, a la meva dreta i a la meva esquerra. A la meva esquerra tenim el Pau Issarax, bona tarda. Tots a punt. Tots a punt. I a la meva dreta tenim en Jordi Banyà, bona tarda. Molt ben trobats, gràcies. Hem de dir que en Pau Issarax o va ser, perquè s'ha jubilat ja en aquests moments, té la sort d'estar jubilat, va ser professor de Dret i de la Informació de la Facultat de Comunicació Blanquerna de la Universitat Ramon Llull. I també a la meva dreta tenim el Jordi Banyà, que és advocat i professor de Dret de la UB de Barcelona i és vicepresident de l'ANC. Ells dos penso que avui ens aclariran molts dubtes dels que tenim. Ells, quan ens hem trobat, em deien: com farem l'acte? M'heu preguntat això, oi? Jo els he donat a escollir què volien, si ells feien una mica de xerrades, presentaven, explicaven el que bonament volien, o si s'estimaven més fer una miqueta d'entrevista, no? Sí, així és com hem quedat. Doncs anem aquí. Anem a preguntar una sèrie de coses i el primer que jo els hi preguntaria és com veuen ells actualment el moviment polític que hi ha a Catalunya, és a dir, com troben la situació. Sota els ulls d'un jurista, com es veu? Comencem per qui? Pel Jordi o pel Pau? Qui vol començar? Comencem pel Pau. Pau, com està la situació? Com es veu? Bé, doncs sabem que no hi ha consens i sabem que hi ha unes dificultats tremendes per tirar endavant qualsevol projecte, tant a nivell de govern com a nivell de Parlament de Catalunya. A nivell de Parlament, ja ho sabeu, teniu perfecte coneixement de com es produeix un autèntic boicot, l'actuació legislativa dels diputats. Doncs hi ha aquest problema del boicot polític al Parlament. A més, tenim la pressió de l'Estat, crec que és una pressió constant davant de la situació de Catalunya, que està en queixa permanent, crec que podem dir, amb unes aspiracions que intenten que no prosperin, i aquest és el gran problema i el gran deslligador de l'obligació que tenim tots de trobar la sortida. Sortida doncs, que el nostre govern doncs, no acaba. Jo crec que el company Banyà les acabarà de rodonir, però les dificultats, com us deia, per la pressió de l'Estat són tremendes. L'Estat actual doncs, arrossega la mateixa estructura que existia a l'època de la dictadura. La llei fonamental actual, la llei fonamental, que és la Constitució, doncs resulta que és una transposició de totes les normatives anteriors, com és la de principis del moviment nacional, i resulta, doncs, la llei orgànica del 67, en aquestes disposicions, evidentment, és el mateix text que trobem en els primers articles de la Constitució, per tant vol dir que la Constitució no va ser l'avenç que ens van prometre, va ser un petit... En Lluís Llach ho va dir, no?, que havia sigut una estafa, o sigui que la farsa constitucional segueix viva. L'altre problema que tenim és la consideració de que quan es parlava d'Estatut d'Autonomia a partir del moment que ja s'ha fet la Constitució del 77, el senyor Aznar ja comença l'atac dient que això és el principi de la temptativa secessionista, o sigui, la seva visió era aquesta. D'aquí ve doncs, tota l'actuació de negar l'existència de la nació catalana, nació que existeix sobre tots, sense estat i no necessita cap de prova. A partir d'aquí doncs, ens trobem amb un govern de l'Estat que no entén, ni vol entendre, ni vol parlar, ni vol donar solucions, i per l'altre costat un govern que en aquells moments està buscant la manera de que això es pugui parlar i d'alguna manera doncs, poder consultar a la població
amb un nou estatut, amb un nou referèndum d'autodeterminació. I parlarem del referèndum, però crec que el Manyà té que dir la seva ara. Sí, ens hem repartit, intentarem contestar les mateixes preguntes o si no en algun cas ja ens declinarem mútuament si amb la resposta d'una ja n'hi ha prou. A la pregunta de realment com veiem la situació actual, jo em sap greu però us ho he de fer una introducció, perquè en primer lloc jo soc ex-vicepresident de l'Assemblea, que quedi clar, vaig ser fundador inicial i per això, perquè encara era abans del període constituent i ens vam haver de constituir. Això era un aclariment que volia fer perquè teòricament en la història jo no passaré com a vicepresident perquè vaig ser del període constituent. Bé, m'agrada que fèieu aquesta pregunta perquè justament ens permet introduir una cosa. Jo a la universitat faig classe, de fet en els economistes, ensenyo dret, tant a la facultat de dret com a la facultat d'economia i empresa, i faig l'assignatura d'introducció al dret, a AD. I una de les coses és què és el dret. I aquí bàsicament diem que el dret serveix per dues coses, per solucionar conflictes i per ordenar la realitat. Doncs avui en dia ni una cosa ni l'altra. No existeix el dret. Aquest és un dels petits problemes que hem vist ara mateix. I aquest, per mi, és un dels grans conflictes. La situació ara la veiem justament en què el dret s'ha tornat líquid. El dret abans era una cosa que ens donava seguretat jurídica, que ens permetia operar en la societat amb normalitat, i ara no sabem mai què passarà, almenys quan es refereix al tema de la nacionalitat catalana, el tema territorial, el dret ha deixat de ser una cosa que ens donava seguretat i fermesa. Per tant, el dret no existeix. I si el dret no existeix, la societat en general se'n ressent. Un altre dels problemes que jo veig, interpreto, és que justament els jutges, molts d'ells, sobretot els que estan a alt nivell, i això no sé si gravant-se ho puc dir-ho, però ho diré, perquè així, bàsicament són en molts casos, sense concretar, hereus clarament de la mentalitat franquista. Vull dir, no hi ha, la transició no ha estat del tot reeixida, almenys en l'estructura judicial, a l'alta judicatura almenys. Els jutges de peu dret potser sí, però els d'alta judicatura no. Jo d'entrada assenyalaria aquests dos grans problemes, és a dir, una judicatura que pensa d'una forma rara, deixem-ho així, i el fet que el dret no ens dona seguretat. No podem tenir res de segur i de clar, tal com, és a dir, les lleis són líquides. I això em genera un problema com a professor. Ara, si un alumne em diu qualsevol barbaritat, potser l'he de provar, perquè jo catejaria clarament a un jutge del Suprem o a més d'un. I, per tant, si els suspendria amb ells, perquè diuen barbaritats, jutges del Suprem, si un alumne ho fa, potser hauria encara de tenir compassió i provar-lo. Em genera un problema últimament. Partint d'aquesta pregunta